En Sant Genís és un barri molt tranquil. Massa tranquil de vegades. Tiene muchas zonas verdes. Molta fauna. Y tenemos aquí de frente la última cabina telefónica. Y los buenos vecinos, buena gente que hay por aquí. M'agrada el barri de la Traccionera perquè és molt chill. Fa molts anys doncs, era un barri com de segones residències. Obrero. I també hi ha moltes pujades i baixades. És un dels barris que m'estimaré tota la meva vida. El Pla de Barris és un programa extraordinari amb un pressupost assignat que té per objectiu millorar les condicions de vida dels veïns i les veïnes. Sant Genís dels Agudells es troba ubicat al peu de la Serra de Collserola i la Teixonera està ubicat al costat o a redós del Parc de la Creueta del Coll. Són barris saludables, amb un bon clima, però això el que fa que està a redós del peu d'una muntanya fa que tinguin un relleu accidentat. Aquest relleu provoca problemes de mobilitat i d'accessibilitat pels veïns i les veïnes. Sí, tenim la masia per una banda i després tota la part de baix, principalment és el que era abans l'antic camp de futbol del Penitents, que és l'espai més gran, que és el que volem que, bueno, donar-li un ús pel barri. La gent del barri no sap que això és d'ells. S'ha de fer campanya explicant que poden venir aquí, poden seure, etc. Sí que té un potencial brutal, no? I que moltes de les iniciatives totes s'encaixen perfectament. A veure, avui hi ha una sessió de treball en grup, per tant... Dins del que ha sigut el grup impulsor del tema de la cançolera del Pla de Barris, han participat moltes entitats del barri, que és del que es tractava, i ara a veure si aconseguim posar-nos d'acord amb tots els punts de vista. El que seria el camp de futbol, proposem tocant a l'escola Montserrat, doncs, bueno, augmentar l'espai del pati. Para el campo de fútbol, una de las propuestas que hicimos desde la Asociación de Jóvenes fue una pista polivalente y aparte una pista de skate, que hay mucha gente en el barrio que patina y no tenemos nada por aquí cerca, nos tenemos que ir a otros barrios. Aquí no tenemos agua, pero si nos cambian al campo de los penitentes, pues allí tendríamos agua. Nosotros le planteamos que el campo de los penitentes tardaría años en recuperarse para ser bueno. L'objectiu de la reunió és donar-vos a conèixer tots els resultats que vosaltres vàrem, que nosaltres hem anat recollint vostres, i ho hem posat sobre una proposta gràfica, perquè avui veieu... Home, Can Soler ens l'imaginem, doncs, un lloc recuperat pel barri, on la gent pugui anar a passar estones i conviure amb els amics, amb la família, que la gent gran del barri, que tenim molta demanda dels urbans, puguin fer servir aquests dos urbans, que el nostre jovent tingui una pista poliesportiva per poder trobar-se i fer esport, i ampliar la zona de lliure de l'escola. La Bòbila és una antiga fàbrica de maons de la ciutat, ara avui en desús, on hi aniran ubicats totes les entitats del barri. Quan van vindre, diguéssim, molt de gent a construir l'Hospital Vall d'Hebró amb el que era, diguéssim, la Bòbila, fàbrica de totxanes, es va construint el barri. Diríem que és la història i la identitat del barri Teixonera. És un barri que té dèficits en equipaments educatius i, per tant, hi haurà la construcció d'una escola bressol de 0 a 3 anys. I la tercera correspon a la millora d'un espai que no està ubicat exactament a la Teixonera. És la campa en la qual hi haurà usos esportius lligats a l'atletisme amateur. La problemàtica principal en la que es troba la gent gran d'aquests dos barris és l'accessibilitat a totes les entitats, institucions i associacions d'equipaments de la gent gran. Això dificulta la participació en les activitats lúdiques que es fan en els barris. Estem desenvolupant programes i projectes en l'àrea de la gent gran per millorar la seva qualitat de vida.